La final del campionat de raspall aficionat va omplir d'expectació als veïns de Genovés, que van seguir ahir amb interès les partides que finalment van donar com a vencedors a Paco, Perales i Kilian. En segon lloc es quedaren Juan, Carles i Àlex. La partida, jugada a l'ombra però amb altes temperatures, es va disputar en un dels dies més calorosos d'aquest estiu. Tot i així, com l'espectacle estava garantit, no van ser pocs els que es van apropar per veure qui s'emportava el premi. Però el Genovés també va disfrutar ahir d'un acte especial, la crema de la foguera. Els festers anaven ben mudats per a l'ocasió i es mostraven tristos per veure cremar una foguera símbol de les seues festes, però cap es va perdre una crema que es repeteix any rere any. Per a esta nit, Genovés té preparades titelles per als xiquets a les 11:30 i per a després una actuació de rock amb 3 grups del concurs Sona la Dipur.